Oli va a celebrar la 31ª edición de la Fira de Maquinària Industrial i de Motor 2021 a esta localitat, on també, gràcies a l'agència per al foment de l'activitat comercial, ha fet possible que un any més i a pesar de la pandèmia ja s'ha pogut instal·lar en este Passeig Lluís Vives més de 40 expositors en el que anem a descobrir el món del motor molt més a prop, amb protagonistes i amb tot el que tinga que veure amb esta Fira del Motor d'Oliva. Fonamental d'aquesta fira de maquinària i de motor d'Oliva són les associacions i, per supost, els diferents col·lectius i barris de la ciutat que han volgut estar presents en aquesta fira importantíssima que vertebra la ciutat a nivell comercial. Els indrets de la població d'Oliva té moltes anècdotes i moltes curiositats i, sobretot, festivitats curioses com aquest concurs de carretons, per exemple, el Raval Gerreria de la localitat i altres barris que també celebren les seues peculiars festes. Anem a parlar amb diferents persones que ens contaran com es tracten aquestes festes i de què va i per què aquesta pandèmia, com aquesta pandèmia ha afectat. Hola, Pilar, del barri Raval Gerreria. Molt bona vesprada. La Fira del Motor d'Oliva, jo crec que és un punt important per a informar a la gent d'Oliva i de fora d'Oliva que ens visita en què consisteix el que feu a este barri, perquè teniu una data important que aquest any no ha pogut ser, però que sí que vos heu reconvertit en maquetes. Explica'm què és el concurs de carreters. Resulta que el barri del Raval, pues vam decidir, es va fer, les dues associacions, el Pinet i Raval Gerreria, van decidir de fer la baixada de carretons. Això antigament ja es feia, que els xiquets baixaven, feien un carretó i com allí tot es dependent, pues baixaven i jugaven els xiquets. I això nosaltres ho hem convertit en festa. I la participació ha sigut molt bona. Entonces, pues, clar, ja fa 12 anys que ho celebreu. Bueno, l'any passat no es va celebrar per lo de la pandèmia i en un any pues, han decidit entre les dues associacions el fer les maquetes perquè no es perga la tradició i que continuï, no? Exactament. Aquest any, a pesar de la pandèmia, vos heu reinventat vos heu reconvertit en una mena de maquetes, no? Sí, exactament. Contant, a veure, com ho heu fet? Molt bé, pues, tot de... Et van dir
que es feren les maquetes de coses de reciclatge i entonces pues sí, ha sigut, mira, ahí teniu l'exposició que està molt bé i ha sigut molt les persones, els xiquets sobretot, que han fet que això pues, perdure i que continuï. I allà l'any que ve, si Déu vol, pues mira, ja es podrà fer. Quins barris més han participat en aquesta iniciativa o què barris més? Tots, el sector 15, els de la Mar, i nosaltres, i sobretot el speaker que el tenim, que és l'ànima de la festa. Bueno, conta'ns la participació, la gent més gran també participa des dels barris. Vostè és de quin barri en concret? Jo del barri de Sant Vicent, de les festes de Sant Vicent. Per cert, un barri de Sant Vicent que ara ha tingut una remodelació importantíssima i que ha quedat molt bonic per a visitar, no? De categoria. Convidem a tot el món que s'apropi al barri de Sant Vicent, al carrer de Sant Vicent, per a que comprove aquesta remodelació. Exacte, molt bé. Això esperem de tots i participar en Sant Vicent, la festa de Sant Vicent, també participa en els cartons, que enguany, com ha explicat ja Pilar, s'ha remodelat tot, i esperem que l'any que ve, en vivo i en directo, pues, puguem disfrutar un any més de la festa de la baixada dels cartons. Convidem a tot el món a que curiosament s'apropi i que comprove en primera persona de què es tracta i com se desenvolupa aquesta festa tan important de carretons, no? Sí, per supost, ja convidem a tot el món i així en aquesta exposició hi ha una bona participació de maquetes en el qual, pues, no sé, veig jo la de com es diu, los picapiedra. Que la tenim que, tematitzada, no? Sí, eixa ja va ser des del primer any que participa com una participació clàssica i ara també s'ha reproduït en maqueta. Vull dir que les coses perduren en el temps i les coses bones, per supost. Pilar, qui vulga pot... Gràcies, Pilar. Qui vulga pot participar en aquests carretons, no? Sí, sí, sí. És l'ingeni, la gràcia de fer este tipus de carretons i... Tots. Com poden participar? Quina manera per al proper any es pot participar? Pues bueno, al proper any esperem que es puga fer la baixa de carretons. Presencialment. Exacto. Entonces, són uns vehicles sense motor, entonces, pues, l'ingeni de cada un, pues, és per fer un carretó per poder fer la baixada. La baixada concretament, pel quin carrer és? Resulta, en un principi es feia per dos carrers, el Penyot i el... a veure... Sí, vamos, per la zona del centre del Raval Gerreria. Ja volien més baixar i més traçat, entonces es va ampliar per més carrers i arriba fins al carrer Sant Vicent. Molt bé. Una bona iniciativa per a que el proper any tot el que estiga veient-nos s'apunte a esta baixada de carretons i que s'anime a fer festa, a fer comboi als barris més històrics de la ciutat d'Oliva. Gràcies, Pilar, gràcies a tots els veïns de la població d'Oliva que han vingut a esta fira del motor i maquinària tan important i desitgem que passi esta pandèmia i que puguem recuperar-nos i recuperar les tradicions que marquen la ciutat d'Oliva. Vale, moltes gràcies a tots, gràcies. Nosaltres continuem, tenim molts més protagonistes a esta fira del motor i maquinària. Alma de Acero és una de les associacions benèfiques que han volgut estar presents en esta fira del motor d'Oliva i volem, a més que ens conten què és i quina és la seva missió que tenen en aquesta fira. Loles és una de les membres d'aquesta Alma de Acero, d'aquesta associació benèfica tan important a la comarca de la Safor. Loles, què tal, com estàs? Molt bé. Teniu una important missió que heu vingut així, és a recaptar els majors fons possibles per a què i per a qui.
Estem ací per recaudar diners per xiquets, sobretot tenim ara l'última... Els xiquets malalts de càncer, sí, no? Sí, per supost, sí. Suposo que tot el món coneix ja l'associació. Però per si de cas no, algú que, sí, algun despistat, sí, sí. Ho matisem. Estem ajudant sempre a la gent malalta de càncer, als xiquets, aportant-nos la major qualitat de vida possible, intentar ajudar a que la malaltia no... no li lleve tanta qualitat de vida i a donar-los un poquet més d'aquesta qualitat que es mereixen, per supost, i més siguen xiquets. Per això vosaltres heu vingut ací, per exemple, a esta Fira del Motor d'Oliva, i el que feu és vendre tota mena de samarretes de tot tipus, també impressió en samarretes, és a dir, un fum de... Quan han fet pell també, han fet per la gent que ve, que és molt aficionada a les motos, igual que quasi tot el fundador d'Almadafero, Rafa, i han decidit fer també en pell algunes cosetes que se'n van un poquet més de lo que és lo habitual nostre, que són les samarretes, però apostem per una línia de pell i ampliar un poquet més el que és l'ingrés d'Almadafero. Molt bé, la gent que està veient-nos, que no ha pogut vindre a aquesta fira, però que vol comprar aquestes samarretes, que vol col·laborar amb Almadafero, com ho pot fer? Pues ho pot fer a través de la web, sobretot, d'Almadafero, que estem en Facebook, estem en la, tenim una web. També estem en la plaça de Gandia, en les tendes de Camiseto. Podeu adquirir qualsevol de les samarretes en Camiseto i en el nostre local, per supost, sempre que nosaltres estiguem. Obrim moltes voltes les portes perquè la gent pugui arrimar-se i conèixer un poquet més el que estem fent. I també esteu lluitant per a que la radioteràpia s'instal·li a la comarca de la Safor, en concret a l'Hospital Sant Francesc de Borja, no? És una iniciativa que esteu apoyant a tope per a la gent de la Safor i perquè tinguem també un poquet més de qualitat de vida, la gent que ha de fer radioteràpia, que no tinga aquests grans desplaçaments i la gent que els acompanya també. I si ho tenim a Singandia sempre serà una millora pel pacient, sempre pensant en la persona que està malalta i que està patint. Molt bé, Loles. Vale. Pues ens agraïm molt perquè Almadafero sempre està en els grans esdeveniments i Oliva no podia ser menys en esta Fira del Motor i Maquinària Industrial que estiguera Almadafero, al igual que estan altres associacions benèfiques com Fundació Espurna, El Bastidor, Asmisaf, és a dir, un fum d'associacions que ho necessiten. Muy bien. També vull recordar-vos que esteu atents, molt atents, perquè estem ja... posar-li el floquet, com aquell que diu, al parc que estem fent en l'hospital. Sabeu que estem fent el parc, que és el que estan ara el president i tota la directiva, en pleno apogeo. I ja quasi ho tenim ahí, estigueu atents perquè en breu ho obrirem i ho podrem disfrutar. Moltes gràcies, Loles. Està real. Gràcies i esperem que tota aquesta iniciativa tingui els seus fruts i que poc a poc anem veient la llum al final del túnel. No? Molt bé, nosaltres som un granet d'arena, vale? Som tots Almadafero. Gràcies. Gràcies a tu. Ahí estan, associacions importants com esta d'Almadafero. Ja tenim amb nosaltres a l'alcalde d'Oliva, David González, que per supost ha volgut estar amb nosaltres en este dia importantíssim, així a la Fira del Motor i Maquinària Industrial d'Oliva, en la seva 31a edició, David, importantíssim per a vertebrar, millor dit, a nivell comercial i desbloquejar a nivell comercial després d'esta pandèmia la ciutat d'Oliva. Sí, efectivament, jo només en la primera part de la volta, parlant amb els expositors, veient-los com estan atenent a persones, com estan fent transaccions comercials, vendes, prevendes i com ens han donat les gràcies per aquesta oportunitat, ja estic satisfet. Efectivament, hem arriesgat, això sí, amb totes les garanties de seguretat i de prudència, però crec que és important anar recuperant la normalitat i anant oferint espais com aquests per a que l'economia, la societat, en definitiva, vagi recuperant-se. I això és la nostra intenció. I per descomptat, doncs, no perdre la comba de la Fira del Motor d'Oliva, 31 edicions, la primera de la comarca, i de les comarques centrals, i per tant volem mantenir viva aquesta flama també. Oliva ha sigut una de les ciutats capdavanteres per a arriscar-se, no?, a fer aquesta aposta a nivell comercial per a un poc desvincular-se de la pandèmia, entre cometes, perquè sí que heu mantès totes les mesures de seguretat, és una fira segura i per al ciutadà també molt important per a que comenci a desenvolupar-se tota la societat a nivell comercial, sobretot. No? Sí, efectivament, és una fira a l'aire lliure, però és una fira tancada, un recinte tancat, no per la pandèmia, sinó sempre ha sigut a Xina, sobretot per a donar
seguretat a la gran quantitat de vehicles i de producte, en definitiva, maquinària industrial que n'hi ha ací. La seguretat per a nosaltres ha sigut sempre primordial en esta fira i ara encara més. Per tant, tenint en compte que se fa a l'aire lliure i que el recinte és tancat, se pot controlar l'aforament, hem cregut oportú tirar-la endavant. Tenir l'experiència, el cap de setmana passat, de les activitats culturals, que van suposar també la fira cultural, va ser tot un èxit, la gent es va comportar i jo crec que no tenim per què preocupar-nos. Això sí, devem ja començar a moure i aquesta és la nostra intenció en esta fira, en la qual se dona una oportunitat a les empreses de tota la comarca, del món del motor, del món de la maquinària industrial. Se dona també l'oportunitat a les associacions locals i comarcals que participen, perquè volem que la gent faci seu a la fira també. I bé, jo pel que estic veient estic plenament satisfet i estic contenta també. Sobretot per la resposta de la ciutadania, no?, que s'ha comportat i ha fet d'esta fira una fira sostenible i equilibrada per a tot el món, no? Sí, la Fira del Motor d'Oliva és una tradició i la gent d'Oliva volem conservar les nostres tradicions, anar millorant-les i per tant jo crec que té una situació social molt gran a Oliva, al conjunt de la comarca de la Safor, i per això havien de continuar i havien de fer-la. Però per les activitats que segur en aquest estiu seran moltes ací a Oliva. La pandèmia a poc va arribant a la seva fi i imagina que l'Ajuntament no s'ha parat en esta fira, continua, no? No, continuem, òbviament, sempre amb un criteri de màxima prudència. Les previsions, per lo que es transmet el sector turístic, són millors de les esperades. Esperem que es complixi, que no hàgim de lamentar cap esdeveniment sobrevingut, ni cap brot. Vull dir, si tot se manté, diguem-ne, dintre de la normalitat, va ser un bon estiu. Ho necessitem. Necessitem anar recuperant ja, insistix, aquesta dinàmica social i aquesta dinàmica econòmica, perquè ha estat un any i mig molt dur, i jo crec que ara s'obri un panorama d'esperança i per tant des de les administracions públiques apel·lant sempre a la responsabilitat de ben liderar també aquesta recuperació. Perquè a més Oliva ja ha estrenat una marca turística fa pocs dies i així va creixent la ciutat, així va creixent la seva platja i sí que convidem a tots els àmbits turístics i a tota la gent que està veient que vinga, que descobrisca Oliva, que descobrisca el seu entorn i les seves platges, que són una de les millors platges que tenim a la comunitat valenciana. De fet, una de les seves platges opta a ser la millor platja de la comunitat. Sí, per descomptat, convidem a la gent que vinga, els que no hagin descobert ja Oliva, que vinguin a descobrir Oliva, perquè acompanyant aquestes magnífiques platges tenim un poble magnífic, amb recursos naturals, amb un parc natural, amb un casc antic envejable i molt desconegut, per cert, al qual hem incorporat noves aportacions, com aquesta recuperació de l'enginy, la primera fase de restauració del Palau, que se suma al Museu Etnològic, a l'Arqueològic, al Fort Romà, i tenim un municipi molt hospitalari, una gastronomia espectacular, en consonància amb totes les comarques centrals, i per tant, aquells que no hagin descobert Oliva, els convido que vinguin perquè tornaran. Moltes gràcies, David González, alcalde d'Oliva. Desitgem que vagi tot molt bé, que siga un èxit i que, per supost, el proper any, en la 32a edició, siga molt millor i haurem eixit segur d'esta pandèmia i Oliva serà una ciutat viva de nou i continuarem avançant. Gràcies, David. Gràcies. Vinga, bona vesprada. Sí, i ahir teníem a David González, alcalde d'Oliva. Continuem amb més protagonistes a esta fira del motor de la maquinària d'Oliva. Ja tenim també a nosaltres altre protagonista molt important al consistori de l'Ajuntament d'Oliva. Ell és Miquel Domènech, que és regidor d'Obres i Serveis de l'Ajuntament d'Oliva. Miquel, bona vesprada. Un èxit, primer que res, de participació en aquesta Fira del Motor 31 edició. I imagina que per part teua també satisfacció, també com a veí d'Oliva, no? Sí, la veritat és que esta fira és per gaudir-la i estic veient així després d'un any de no poder-la fer. Estic veient que hi ha moltíssima gent i que la gent té ganes d'eixir i de disfrutar també d'esta fira. Un ajuntament, el d'Oliva, que ha apostat per la innovació, que ha apostat per una inversió per al futur en diversos formats, però sobretot en el sector que Miquel Domènech controla i maneja, que és les obres i serveis, també s'ha fet una important inversió en aquest any, no? Sí. Han complicat. Sí, la veritat és que no ha sigut fàcil. Des que vaig entrar en aquesta legislatura n'hi havia unes mancances, hem estat treballant en elles. Primerament es va fer una inversió ja de dos vehicles, un per a part d'obres i altre per a part d'electricitat de la brigada. Actualment tenim ara exposat així davant un tractor agrícola, que és de recentment adquisició, per a tota la neteja i manteniment de camins. I també hem fet una reestructuració de lo que és la brigada per arribar a tindre aquesta efectivitat i aquesta
i aquesta logística molt, molt ben preparada per a lo que és el manejo habitual i rutina diària de tasca, un elevador elèctric, també per a dins del magatzem, una màquina de pintura vial, perquè era una demanda molt forta que havia dels veïns, que faltava molta pintura vial. Actualment tenim el casc urbà ja molt adelantat i el casc marítim estem treballant. Ara ja és època estival, pararem una temporadeta i després a continuar. O sigui que n'hi ha un camió ja també gran preparat per aixir a licitació i, bueno, vistes de futur, un camió elevador per a electricistes i poquet a poquet fent tasca de futur i sempre cap avant. Oliva s'està modernitzant, s'està posant al dia i aquesta pandèmia, per supost, no ha frenat les ganes i l'ímpetu, no?, per part del consistori de continuar, d'avançar i de no quedar-se enrere, no?, que és el més important ara en aquests moments tan complicats, dels que per fi estem veient la llum, no? Sí, la veritat és que sempre tenim que mirar cap endavant, tenim que tindre aquesta visió de futur, saber on estem i saber sobretot on volem arribar. Jo en aquest cas, per la part de les meves regidories, sé molt bé on vull arribar i estic treballant en aquest camí. És molt important, sí, és molt important saber on estàs i encarar aquest camí de futur. Miquel, pues moltíssimes gràcies. Ara a continuar gaudint d'estos dies d'estiu, de vacances, imagine, i per supost a afrontar un poc després en la nova temporada, a partir de setembre, ja amb moltes ganes, no? Tot el que vinga, tots els projectes, no? Sí, sí, ara disfrutar un poc de l'estiu. Sabem que ara pues, es ralentitza tot un poquet, però a partir de setembre, altra vegada, a full, a treballar i a continuar fent tasca, que no falte. El deixem ja als nostres companys de l'Ajuntament del Consistori per a que continuï la visita. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Miquel. Tenim amb nosaltres a Anna Morell, vicealcaldessa a l'Ajuntament d'Oliva i, per supost, ella controlant tota aquesta mena d'infraestructures, projectes, perquè Anna, el veiem motivadíssima i amb molts projectes a la ciutat d'Oliva. De veritat que estem contents, motivats, satisfets i quan venim i participem, no?, en la Fira del Motor ens alegrem moltíssim, molt més, de veure com l'activitat torna a recuperar la normalitat i per a nosaltres és fonamental i sobretot els sectors econòmics. Sectors econòmics, continuar la seva tasca i reactivar-se per a nosaltres com a governants. Què voleu que vos diga? És fonamental. És fonamental. A més, en aquest temps de pandèmia s'heu reinventat i des d'Oliva, des de l'Ajuntament, s'estan desenvolupant molts projectes molt importants. Sí, de fet, les inversions en Oliva no s'han parat. De fet, enguany hem fet la mobilització de més de 5 milions d'euros per a continuar invertint en tots els sectors. Pràcticament moltes coses són de manteniment, i però també per a donar-li aquest calat i aquesta millora dels espais públics. Per això Oliva, a pesar de tindre la situació pandèmica, ha fet bé els seus deures i enguany 5 milions d'euros per a potenciar el sector turístic, el sector comercial i els sectors econòmics que també van a veure's afavorits en aquests 5 milions d'euros. I molt important perquè la ciutat d'Oliva tenia una mancança en mobilitat, sobretot per a creuar la ciutat, que ara a poc s'està millorant moltíssim i vosaltres teniu molts projectes ja que estan anant i que estan a punt ja de començar. De fet, els que ja estan acabats, la Rotonda Nord, tots podem veure actualment la seguretat que ens ha donat com a infraestructura a la ciutat d'Oliva, l'enllaç sud que connecta la Nacional amb la AP7, que en breu també d'ací un any ja el tindrem finalitzat, la unió de les platges Piles Oliva, també aquest projecte ja el tenim en fase d'estudis d'inundabilitat, que la Diputació ja l'ha clavat dins d'un pla estructural de camins, per això és fonamental. I bueno, continuem també en el de Pego Oliva, que tots coneixem l'accés que tenim en l'Hostal del Tardà, també és un projecte que ja hi cita publicació el seu traçat i estem darrere conjuntament amb l'Ajuntament de Pego perquè siga una realitat el més aviat possible. I continuem treballant per a veure aquestes infraestructures. Esta setmana hem estat a la Confederació, la setmana que ve en delegació per acabar finalment la presa d'eixa laminació de la Rambla del Gallinera que tant necessitem per a reduir aquesta inundabilitat i, bueno, i poder desenvolupar sectors industrials que també fiançaran, no?, un poc el que és el model industrial que volem treballar des de la nostra Ajuntament. És un poc una mena de conjunt en el que al final, al cap i a la fi, la ciutat d'Oliva es beneficia i a tots els veïns del poble que van tots de la mà, no?, i que al final dona aquest tret d'eixida per eixir d'esta pandèmia, mai sí. Millor dir, no? Al final la pandèmia, que sempre diré que no té res positiu i ningú la desitjaria, el que ens ha donat la possibilitat és de prioritzar i veure que és important crear llocs de feina estable
és important treballar per el sector turístic, per l'agricultura, però també per la indústria, per el comerç. I jo crec que aquesta és l'oportunitat per haver treballat per eliminar aquest aïllament que tenia l'Ajuntament per la ciutat d'Oliva per aquesta mancança d'infraestructures i de connexions que el que fa és que al tindre l'alliberament de l'AP7, tindre connexions noves, el que fa és posicionar-nos com una gran ciutat per a desenvolupar economia i indústria. Pues en ese indret ens quedem, Anna, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres ara a gaudir de l'estiu, imagina, a descansar un poc i ja tornarem amb més energia a partir de setembre, imagina, amb més projectes i una ciutat que renova, és un pulmó important i que cada vegada va més i a millor. Moltíssimes gràcies i com ho has dit bé, Oliva viu, reviu i ara el que volem és que el nostre teixit empresarial pugui estar en les millors condicions possibles. Moltes gràcies, Anna Morell. Gràcies. Gràcies a tu, gràcies. Ella, Anna Morell, vicealcaldessa de l'Ajuntament d'Oliva, ens ha explicat detalladament tots i cada un dels projectes que té aquesta ciutat i que veurem de seguida. De moment nosaltres seguim en esta fira del motor i maquinària i anem a parlar també amb protagonistes precisament del motor, que ens conten les novetats. Estem a la fira d'Oliva, de maquinària i motor d'Oliva, i com no, tenim a Yolanda Balaguer, ella és regidora de comerç de l'Ajuntament d'Oliva. Yolanda, una valoració, és una 31a edició molt important, una aposta arriscada, però al mateix temps forta, sí, a la ciutat. Sí, sí, de fet, vàrem fer una tentativa de veure els que volien, els veteranos, que sempre han vingut a la fira, els que volien participar, i va ser en un rècord de 3 setmanes. Perquè només es varen alçar les mesures, varen veure que es podia tornar a fer aquests esdeveniments i tant la meva companyera Yolanda Navarro de Fira i Festes com jo ens varen llançar, varen agarrar els nostres departaments tècnics i varen dir posem en marxa totes les ferramentes per a que pugui ser i davant de la gran acceptació varen decidir això, fer-ho i ha estat molt bé perquè hem plenat altra volta tot el passeig. Tenim la mancança de les motos, és l'única xina un poquet que ens falta, però a part d'això estem molt contents i espero que tots els empresaris tinguin la sort com tots els anys que s'ha fet aquest esdeveniment i com bé dius, és la 31a edició, haver sigut 32 anys que es diuen pronte, però bé, és una fira molt consolidada en Oliva i esperem que tinga pues, això. Els fruits que toca per a tots els empresaris. I te dia, Yolanda, que és una aposta arriscada per la situació pandèmica, però al mateix temps és important, no?, per al sector, per al textil comercial de la ciutat, que Oliva tinga aquesta fira d'una manera segura, però que tinga aquesta fira del motor. Sí, sí, clar que sí. El primer que vàrem mirar va ser que compliren les mesures. Així en Oliva és un poc més fàcil que en altres poblacions perquè ho fem tot a través de l'eix del passeig, és més fàcil de perimetrar i de controlar i la seguretat és 24 hores, això no ha deixat de ser així. Tenim un poquet més de reforç en protecció civil per a complir les mesures, per a cuidar de que tota la gent també porti les mascaretes perquè malgrat que s'ha relaxat esta mesura i dient que a partir d'avui es podria fer, si no guarden les distàncies, la veritat és que tenim que portar la mascareta, el virus encara està ahí i tota precaució és poca. No hi ha que oblidar-se del virus, que encara malauradament no se n'ha anat del tot, però hi ha que evolucionar, hi ha que començar a potenciar el comerç i Oliva imagina que tindrà més projectes, a banda d'esta Fira del Motor, per supost, té més projectes al futur per a fer noves apostes, no? Clar que sí, clar que sí. No parem. Paral·lelament a això estem organitzant un marketplace, estem fent una campanya de digitalització, també els xecs consum, que estaran ahir ja també propet. El que passa és que vam tindre que dedicar un poquet més, concentrar-nos en la Fira del Motor, encara que tot l'altre va fent el seu fruit, és gestió que es fa a la sombra i que quan veu la llum és molt cridanera, però cal fer tota aquesta gestió ben lligada i ja anirà així. ACO, per exemple, l'Associació de Comerciants d'Oliva, ACO també, no paren de fer aquestes rebaixes, aquestes promocions, aquests euracos i animem a tothom pues, que vinga a Oliva, que també tenim un comerç que val la pena i per supost. Amb molta repercussió, a més han volgut participar en aquesta Fira del Motor, moltes associacions del poble, associacions que desinteressadament han volgut, associacions benèfiques, és a dir, que tot el món vol estar així, vol estar en una fira tan important que ja és consolidada a la comarca, no?
Sí, tots tenen cabuda. I, també la meva altra vertient que porta, que és benestar social, també jo soc molt inclusiva i es va obrir a tot el que volia participar, i tenim el que és l'Associació del Bastidor, que és un suport educatiu també que ens presta la ciutadania d'Oliva, que ells estan en combinació en Càritas. Després tenim a la Fundació Almadacero, en eixa bona causa solidària que com és el recolzament a la lluita contra el càncer, i també aquesta replegada de firmes que estan fent per a una màquina de radioteràpia, que es diu Pronte. I després tenim a les associacions veïnals, tenim a Espurna, tenim a Esmissaf, que també ha participat en lo de les maquetes dels carretons, que també és una tradició també molt arraigada, i res, així tots a conviure i tots a gaudir del que tenim conferit. Exacte, perquè Oliva té de tot, té comerç, té turisme, sí, i té pràcticament tot tipus de luxes per a que la gent visiti la ciutat, per a que la gent es quede, passe i gaudisca. Sí, per supost, vine a Oliva i disfrutaràs, vine a Oliva. Gràcies, Yolanda Balaguer, que vagi molt bé i que l'estiu se vagi molt millor que el passat, que de segur va ser, sí, i que continuï prosperant la ciutat. Gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres per donar-me aquesta visibilitat. Gràcies a Yolanda Balaguer, és regidora de comerç. Nosaltres, parlant de comerç, tenim molt a veure encara en esta Fira del Motor i Maquinària d'Oliva. Vicent Guillem és el responsable d'Opel Alcodar Motors, que també ha vingut a esta Fira del Motor d'Oliva. Per supost, no podia faltar Opel, i com no, per a presentar la nova gamma dels nous models Opel, Opel Mokka, que ara mateix és l'avantguarda més que res, perquè és un dels cotxes més que estan, sí, en major... És l'última novedat que ha eixit, o sigui, tal este nou Opel Mokka, conservem el nom de Mokka, però ja veus que és un model totalment diferent. Primer ja veus que a simple vista és un model atractiu, este frontal diferent, ara quan passem a l'interior podreu veure que té les pantalles totalment digitals, tots els sistemes de seguretat d'avui en dia i de tecnologia avançada, com pot ser frenar d'emergència, control de desvio de carril, alerta de somnolència, o sea, faros ecolet, ve el cotxe, no vaig a fer una retaila molt gran, però és digne de veure's per fora i per dins. Primer, per l'atractiu, i segon, per la seguretat que porta el cotxe. Vicent, perquè estem comprovant la diferència dels altres models Mokka, a banda que no té res a veure la carrosseria, sobretot per fora, ha canviat moltíssim en els detalls, no?, que ha fet Opel. Uns detalls molt ben cuidats, molt bé fet a la pintura, és a dir... Sí, l'acabat dels cotxes interior, ara, si peguem un vistazo, veuràs com ja no té res que veure. Sol és el primer impacte a la vista, veuràs com ja te diu alguna cosa, te diu coses i totes positives. La marca ha canviat també el frontal en els seus models, has començat així en el Mokka i en el costat, que és el Crossland. Això es diu un New Opel Visor, que és una forma de dir que té un nou frontal, que conforme a la gamma d'Opel. I tal vegada més vanguardista, no? Que te diga, que t'identifiques ràpidament com a marca, que sàpigues, mira, és un Opel, este és. Ha canviat el logo un poquet, en fi.
Sí, bueno, són novetats que a poc a poc van donant-se abans la tecnologia i per supost que ara ens adentrarem dintre del cotxe i veurem com estan els acabats, el frontal i per supost l'interior d'aquest nou Opel Mokka. Anem cap a dins. Bé, Vicent, ja estem dintre d'aquest nou Opel Mokka i podem comprovar, el nostre company en càmera està gravant aquesta impressionant nova tendència que té aquest nou model, no? Sí, com vos dia, ja veus que la primera impressió que el dona és de molta tecnologia aplicada, sobretot molta vistositat, aquestes pantalles digitals que el donen molta informació i, sin embargo, no veus que n'hi hagi tan gran quantitat de botons, perquè està tot agrupat de forma en què la informació t'arribi més fàcil. Pues ja t'anuncia que estem en un cotxe més futurista, més acord en l'època que estem vivint en quant a tecnologia i en quant a connectivitat. De hecho, este inclús tenim ací dins hasta un botó de socorro que tens una connexió en una central que en seguida t'envien el 112, t'envien l'ambulància. Si detecta que tu has tingut un percans, també és directament a l'organisme que faci falta. Uh-huh. Inclús te poden obrir i tancar el cotxe a distància. De tots els serveis i totes les comoditats per a la conducció tranquil·la i, per supost, per a gaudir, perquè també conduir és un plaer, no? I més fent-ho en un cotxe com aquest. En aquests vehicles, la veritat és que, per una part, com dia antes, la imatge que té és agradable, és atractiva, tot el món mos ho diu, no? Perquè, però, a més, la conducció, oferim la prova i, de fet, este que tenim és matriculat, el que diguem un cotxe de demostració, perquè la gent el prove, perquè tenim molt d'interès perquè vegin que el sonido és pràcticament ínfimo interior, no hi ha ningú soroll, pots parlar sense que el moleste, sense que transmetiga ningú ruïdo del motor, però, a més, la visibilitat canvia. En este, si dones compte, estem veient el capó, que avui en dia no es veu en ningú cotxe. Veiem, conduir-lo és una experiència que n'hi ha que provar. Hi ha que provar-la, hi ha que apropar-se i donar aquesta oportunitat a tots els clients que vulguin i tinguin pensat provar-lo, que vagin a Opel al Godard Motors i que s'apropen i que se deixen portar un poc, no? Sí, perquè nosaltres estem molt contents que vingui la gent i ensenyar el nostre producte, perquè després, una vegada ensenyat, és quan ja els clients valoren el que han vist. I com sabem que tenim un bon producte, volem que el valoren, que el veguen, que el proven, que el senguen. Pues ens aprovarem a Opel al Godard Motors. On esteu concretament, per a que tot el món ho sàpiga? El polígono Godard és on està tota la vida. Polígono Godard, Plaza de l'Oño es diu, però bueno, Opel en el polígono seguida es reconeix. Només entres al polígono, estem en front del col·legi d'idiomes, en fi. Ahí estem, ahí esteu, i ahí ens aproparem per a veure este i tots altres, perquè teniu molta més gamma d'Opel, no? Tenim una gamma àmplia, començant per el... Tot és nou, li diguem nou Opel Corsa o nou Opel Corsa, nou Opel Mokka, el nou Opel Crossland, que és un altre sub mitjaner que tenim aquí al costat, el Grandland, que forma, és el germà major del sub que tenim, i després tenim una gamma molt completa també de vehicles, anava a dir comercial, però en aquest cas no és comercial, perquè el nou Opel Combo Life és un turisme que la gent el gasta molt com a camper, com a camperitzar, com a la vida a l'aire lliure, que és el que està cada vegada més... més de moda, vamos. I assequible a tots els públics, és a dir, en preu, relació preu-qualitat, és un bon producte i a un preu raonable, no? Sí, i més en aquests moments tenim ofertes que realment n'hi ha que veure-les, perquè una cosa és el preu, el PVP que diguem, el preu entre públic, però una vegada ens sentem i els fem els descuentos, la valoració del cotxe vell, o tot el que puguem aplicar, veuran que es queda en un preu on la gent igual pensa que no es pot quedar i té una sorpresa, diu, bueno, doncs puc comprar-me un cotxe a un preu molt assequible i de l'últim que n'hi ha avui en dia. Clar, perquè la gent, encara que no hagi vingut a la fira, s'hagi perdut aquests dies de fira, segur que teniu alguna promoció de postfira, sí. I poden apropar-se al concessionari i sense problema veure alguna oferta que segur que teniu de fira. Gràcies per recordar-me, perquè sí que és de veres, perquè nosaltres aguantem durant els pròxims entre dues setmanes pràcticament tota la gent que ha visitat la fira, que li han fet oferta o que s'acosta al concessionari, li aplicarem l'oferta de fira, evidentment. Li aplicarem l'oferta de fira perquè el temps que estem ací és limitat, però volem estar més temps oferint el que estem oferint ací. Molt bé, doncs
Pues Vicent, moltíssimes gràcies per adentrar-nos i clar-se dins d'aquest Moca, de nou Moca, i per supost de la gama Opel, que és fantàstica. Convidem a tot el món a que passe per Opel Alcodar Motors al polígon Alcodar de Gandia i que comprove in situ les prestacions, tot tipus d'Opel que teniu i per supost que deixe portar per la gama Opel, que segur que es va a encantar. Que vinguen, que nosaltres encantats de la vida, els ensenyem, els deixem aprovar el cotxe que vulguin i si no poden vindre el portem a casa perquè el provi. Molt bé, doncs gràcies. Nosaltres continuem així, ens n'anem en el Opel Moca, el nou Opel Moca, que ja poden trobar a Opel Alcodar Motors i descobrim una altra manera de conduir. Gràcies, Vicent. Gràcies a vosaltres. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are. Les millors imatges, les emeses en este especial en la 31a edició de la Fira de Motor i Maquinària Industrial d'Oliva, on els hem oferit els protagonistes, els cotxes que ara mateix estan en el mercat i que van a ser el futur del motor. Nosaltres hem estat ací a Oliva, al punt neuràlgic de la ciutat, i per supost ho contarem el proper any, en la 32a edició, així que no s'ho perguen. Gràcies i fins l'any vinent. Adeu.